Totitotin! Un pet com un astral. Doraemon, sóc un inútil i no sé què fer en ma vida. Tranquil, Novita, que tinc una cosa que ho arregla tot. Alcoholisme. Cap a dins! Doraemon, eres un mariquita. Llevas pet en el primer got. El Pincho li diu al Pancho, porque puncha, puncho. Y el Pancho le diu al Pincho, pancha, pincha, pancha. A mí me gustan más grandes, que no me quepan la boca. Vinga, va pel cul a altra casa. Home, ja. Doraemon, et vaig dir que no cagares en la nevera de sa suica, que anava a cabrejar-se. Va, tira pa que casa, que ja ho tens bé pa avui. Mira, gegant, vaig a regalar-te una cosa que està full. Una cosa que està full? Pa que te la claven pel cul!